Sorracisme és una associació que es va, Sorracisme Catalunya, que es va fundar l'any 89, i això vol dir que ara commemorem el 25è aniversari. Aviat començareu a veure pels mitjans doncs, actes públics de commemoració, que estem a punt ja de sortir al carrer amb aquesta commemoració. 25 anys lluitant contra el racisme i contra la xenofòbia, i per desgràcia em sembla que encara haurem d'estar lluitant molts anys més, tal com van les coses. Podríem dir el motor principal d'aquest racisme és el racisme institucional. Racisme que ve doncs, de l'Estat, de les institucions, de les normatives, les lleis, les directives, etc. i que alimenta el racisme social de manera que entren en un cercle viciós de retroalimentació del qual us acabaré parlant al final. Altres mostres de racisme institucional, no solament les que es deriven de la llei d'estrangeria i del CIES, que hem de pensar que encara que la llei d'estrangeria sigui una llei d'àmbit espanyol, de tota manera està inspirada en les directives europees sobre aquestes qüestions. No ens pensem que l'Estat espanyol sigui únic en aquesta política racista i xenòfoba. Tota Europa, tota l'Europa comunitària, ja no entro en altres llocs, tota l'Europa comunitària s'inspira en les mateixes directives racistes i xenòfobes. Fa 10 dies la comissària d'Interior de la Unió Europea va presentar un informe a Suècia que era tot un seguit de treball sobre un tema que és els delictes de l'odi. I diguéssim, les conclusions, el que ella deia era que els 10 darrers anys hi ha hagut un increment molt significatiu de les agressions vinculades a delictes de l'odi, i anava més enllà i deia que ella considerava que en aquests moments era la principal amenaça en termes de violència que hi havia a la Unió Europea. I deia explícitament que considerava que era una amenaça major que el que podria ser l'islamisme radical, que s'havia centrat molta atenció en l'islamisme radical i el tema de la violència de l'extrema dreta havia passat desapercebuda.